Ja ha arrencat el Carnaval 2017, dedicat enguany al pecat capital de l'enveja. Durant tota una setmana gaudirem de la disbauxa i de les moltes activitats que hi ha preparades per aquests dies. La festa ha donat el tret de sortida amb la celebració del Dijous Gras a Jardins de la Pau i la sortida de la processó del Ninot de Carnestoltes que ha escampat l'enveja pels carrers de la ciutat. Un dels clàssics d'aquesta primera jornada ha estat la truitada popular feta amb 2.500 ous. I al concurs de truites on han participat fins a una trentena de persones entre les dues categories, la infantil i l'adulta. Tampoc no han faltat les actuacions dels Gegants del Prat engalanats per l'ocasió i animats per la xaranga de la Casa d'Aragón o la colla dels Crestàtum i els Diables del Prat. Després de l'arribada de la processó amb el Ninot de Carnestoltes i les autoritats de Carnaval, ha estat el torn de l'esperat pregó de Sa Majestat Carnestoltes i de rebatejar la plaça de Jardins de la Pau com a plaça de l'enveja. Amb aquest discurs, ple d'ironia, humor i amb referències en clau local, han començat oficialment 7 dies de festa a la ciutat. Jo sóc el rei de l'enveja. L'enveja és cosa ben sana. Quan l'esperit ens fluixeja, ell en retorna la gana. L'enveja no és altra cosa, una secreta lloança, l'admiració vergonyosa d'allò que tenim mancança. Enveja el lleig la bellesa, el ximplet la intel·ligència, els iaios l'adolescència i l'apocat vol soltesa. Si en aquest poble s'enveja per de bord sobre altra cosa, 30 anys volent un teatre i ara el teatre fa nosa. L'alcalde ni més ni manco, l'any que ve assoleix la fita de governança infinita. Igual en Francisco Franco. Aquesta primera jornada de Carnaval ha acabat amb els tradicionals focs d'artifici.